bones. En aquest vídeo vos introduiré què són les bases de dades relacionals. Ho enfocaré a explicar el que són les taules i mitjançant els conceptes teòrics les aniré implementant mitjançant el programari que estem utilitzant per implementar la base de dades de les microtasques, que és el base del LibreOffice. D'acord? Bueno, som-hi. Per tant, què és una base de dades relacional? Per tant, és un gran magatzem per desar informació estructurada en un context determinat. D'acord? Informació estructurada vol dir que cada dada que volen guardar té una tipologia concreta que ens permet controlar i fer determinades operacions. I en un context determinat se refereix a guardar informació en un context concret. D'acord? En el meu cas jo faré un exemple per determinar ja un context i veieu què significa, per exemple, una editorial que publica llibres. D'acord? Per tant, l'exemple ho farem damunt d'això. Ok. Bueno, estructura. Per tant, a on s'emmagatzemen aquestes dades? Vale. Anem a veure com les bases de dades, quina estructura utilitzen. Vale. Per tant, l'estructura que tenim són les taules. D'acord? Per tant, allà on emmagatzemam la informació s'anomena taules. D'acord? En el LibreOffice veureu que aquí teniu aquest apartat de taules, tables, en aquest cas que està en castellà, i és aquí on se creen les taules. Ok? Vale? Per tant, anem a veure. I una taula té una sèrie de camps, que és informació que guardam aquí de dins. D'acord? Vale? Anem a veure quines característiques pot tenir aquests camps. D'acord? Vaig a crear la taula. Ho podríem fer en mode disseny, mitjançant l'assistent, però jo ho faré en mode disseny. Vale? Ok. D'acord? Per tant, aquí podeu veure els diferents camps que puc anar omplint. Vale? Jo me situaré en la taula llibre. D'acord? Per tant, quines característiques d'un llibre volem emmagatzemar a la nostra base de dades. Ok? Per tant, cada camp tindrà un nom. D'acord? Per tant, llibre, per exemple, llibre ID. Vale? D'acord? Això és el nom d'aquest camp. Anem a posar diferents camps. Llibre, títol i llibre, observacions. D'acord? Per tant, anem a suposar que la meva taula llibre, que llavors anomenaré llibre, té aquests camps. Llibre identificador, llibre títol i llibre observacions. Cada nom de camp ha de ser distint i podríem posar identificador. Jo ho poso codificat perquè me sigui més fàcil, llavors manejar-ho. D'acord? Vale. Ok. Particularitat que tenen aquests camps, si vos fixeu, un tipus de dada. D'acord? Per tant, un domini. Per tant, cada dada, cada camp, pertany a una sèrie de dades que poden ser enter, pot emmagatzemar un text, pot emmagatzemar un booleà, pot emmagatzemar un objecte binari, bueno, moltes coses. Per tant, ens interessa quin tipus d'informació guardarem en aquest camp. D'acord? En el nostre cas, que teníem aquí, per tant, llibre ID, d'acord? Llibre ID, què és aquest llibre ID? De qualque manera, és l'identificador dels llibres. Per tant, que jo, mitjançant el valor d'aquest camp, pugui identificar un llibre concret. Per tant, podria ser el DNI dels llibres. A lo millor haguéssim pogut triar si ISBN. D'acord? Per tant, podria servir com a identificador. D'acord? Per tant, en aquest cas, el llibre ID, de quin tipus ho posaríem? Bueno, tenim tot aquest tipus de dades que podem posar. I, bueno, en el nostre cas, la pregunta és, tindrem molt de llibres? Podria ser un enter,
podríem codificar mitjançant paraules, testa. Bueno, jo crec que el més lògic ho podríem posar com un enter. Vale? Si fixeu, tenim diferents rangs, per tant, ens permet guardar més informació o no. Per tant, jo crec que vale, un enter, un segon, aquí despleguem i seleccionem un enter, vale, mode automàtic, ok, vale, per tant, en aquest cas triï un enter, vale, el títol, està clar, serà un varchar de quant de caràcters, un títol de quant de caràcters ho podríem posar. És important dimensionar bé, perquè en un moment donat, quan haguem definit aquestes dades, els usuaris només podran emplenar un número concret de caràcters. Vale, nom d'un títol, i tampoc no mos hem de passar, perquè al final tot això repercuteix en quant a pes i rendiment a nivell de base de dades. D'acord? Per tant, títol, quant de caràcters? 20, 25, vale. Ok. Vale, per tant, aquest seria 25, i les observacions, quantes? Està clar que seria un varchar, i de quantes? De 100, una observació de 100, on basten? 100 és una línia, posant 200, que jo sé, per si volguéssim posar un parell de comentaris damunt el títol. Estem d'acord? Vale, ok. Per tant, hem declarat scans, en el seu tipus, en el seu domini, d'acord? I aquí podríem posar la descripció, vale? En aquest cas no ens fa falta, però bueno, ens serviria a títol nostre de quina informació emmagatzemam a cada camp. Ok, seguim. Aquest camp pot ser clau primària. Clau primària què és? És l'element, el camp, que ens permet identificar un registre, una fila de les nostres dades. Per tant, quin és el camp que ens permet identificar una fila concreta. Vale? Per tant, tenim que és la clau primària, com se posa? Vale. Per tant, en aquest cas nosaltres li hem dit que seria això, l'ID, que seria el nostre identificador, per tant seria la nostra clau primària, i un segon, una versió que se posa, vale. Crec que si anem aquí, botó clave principal. D'acord? Vale. Per tant, si vos fixeu, jo li dic que en aquesta taula que estem creant, amb aquests tres camps, li he indicat que la clau primària és l'ID. Per tant, això què vol dir? Que no hi podrà haver dos llibres amb el mateix identificador, per tant. Vull dir que no podem tenir un llibre amb identificador 1 i un altre llibre amb un altre identificador 1. D'acord? La clau primària ens serveix per identificar unívocament una fila, un registre, que són les dades del llibre. D'acord? Vale. Cosa que podem aplicar aquí a una clau primària, també li podem especificar que sigui automàtica. Què vol dir això? Que la base de dades s'encarregui automàticament d'assignar aquests valors. Per tant, què vol dir això? Que l'usuari no se preocupa d'assignar un identificador, vale, sinó que la base de dades seqüencialment i en ordre ascendent va assignant aquest valor concretament. Bueno, per tant, ho podríem aplicar aquí, en aquest camp, i indicar-li un segon valor predeterminat. Valor automàtic, és aquest d'aquí. Vale? Valor automàtic, sí. D'acord. Ok. Si vos hi fixeu, per defecte, quan seleccionem un enter, ens permet introduir 10 caràcters, 10 números. D'acord? Vale. Per tant, aquesta ID és la nostra clau primària i ho farem de manera automàtica. Ok. Vale. Més coses dels camps. Obligatorietat dels camps. Vale. Determinats camps poden ser obligatoris i altres no. Per tant, què vol dir? Quan l'usuari introdueix un registre, una fila, un llibre, en aquest cas, obligam a emplenar aquest camp o no.
El que està clar és que el títol, quan introduïm un llibre, és obligatori. Està clar que sí, no té sentit entrar un llibre fora si no sabem el títol, per tant ho posaríem aquí. I les observacions són obligatoris? No, podria ser que de molts de llibres no tingui cap observació perquè no els han llegit, per no sé quina història. D'acord? Per tant, podem especificar aquestes característiques d'obligatorietat. Okay. Vale. I també hi ha una altra opció que tenim aquí, que són valors per defecte. A vegades, veig aquí que ens posa valor predeterminat. Vale. Podria ser que cada vegada que introduïm un registre, aquest, de qualque manera, agafi per defecte un valor concret. En quin cas es podria ser, anem a suposar que la data del llibre, la data, bueno, no ho sé, quin exemple podria ser? Per exemple, anem a suposar que ens interessa que la data de publicació del llibre per defecte agafi el dia d'avui. Per tant, això, posant uns camps concrets, uns valors concrets, cada vegada que inserissem el registre, ens assignaria aquests valors. D'acord? Vale. Ok, per tant, jo amb aquesta informació m'és suficient per guardar el que m'interessa en el meu context de llibres, per tant, vaig a desar la taula i ara aquí li hauré d'especificar un nom, per tant, en aquest cas li posaré llibre. Ok. Ok. Per tant, jo ja a les meves taules, si voleu fixar, ja he creat la meva taula llibre. Ok, vale. D'acord. Tenim el magatzem fet. Ara anem a introduir uns llibres per veure aquí les dades, com se fiquen les dades, com se fiquen els registres. Vale. Registres, cada element d'una taula s'anomena fila o registre. I cada registre està composat de tots els camps que hi ha en aquesta taula. D'acord? Per tant, coses que hem de tenir en compte. Valor únic i local primari, que és el que identifica el registre. Per tant, anem a fer un exemple de com introduir un registre i aquí a LibreOffice, com podeu veure, aquí ja m'ha posat campo automàtico, supos, per tant me posa aquí llibre, la isla del tesoro. La isla del tesoro, aquests camps les podeu... Observacions. Fa un parell d'anys ho vaig llegir. Ok, si us hi fixeu, en aquest llibre, La isla del tesoro, li ha assignat ja, per defecte, l'identificador 0. Ok, vale. Un altre llibre. Sí que estic espès. Vale. Bueno, primera cosa, he intentat inserir aquest registre i si verificeu, value too long. Per tant, què m'està passant aquí? Que de qualque manera me diu un valor molt llarg quan fa aquesta operació. D'acord? Per tant, està clar que el llibre, com que es que en la isla del tesoro l'he posat de 20 a 25 caràcters. Què passa? Que informàtica per a principiants és molt més llarg i la base de dades m'està restringint i m'està dient que això no ho pots fer. D'acord? Vale. Per tant, això en fase de disseny, jo d'haver tingut previst, si tenc llibres amb títols molt llargs, que el camp sigui adequat. D'acord? Per tant, vale. Què faré? Informàtica. Ok?
vale? I si us hi fixeu, m'ha assignat els dos. Segurament no m'ha assignat su, perquè, de qualque manera, quan he intentat ingerir el registre, la base de dades que m'ha assignat su, com que ha fallat, és no suficientment intel·ligent per recuperar aquest número i n'assigna un altre. Per tant, de manera excedent se van assignant aquests valors. D'acord? Vale. Per tant, això és el que vos volia explicar de les bases de dades. Per tant, una base de dades, ara jo citaré això, vale? Una base de dades tenim les diferents taules, per tant, que serien el context d'aquesta informació, vale? Que tenim, el context de la informació, i en un proper vídeo explicaré les relacions entre les diferents taules. D'acord? Molt bé. Gràcies.